Molt bon dia a tots i totes, com esteu? Benvinguts a l'última meditació de la quarta temporada del quadern de meditacions. Això no vol dir que tanqui el canal ni res de tot això, simplement que amb aquesta meditació enceto les vacances d'estiu i durant juliol i agost no hi haurà noves meditacions ni al canal de YouTube ni al podcast, que ja sabeu que es diu quadern de meditacions, però sí que tornarem amb una nova meditació ja a l'1 de setembre, encetant ja la cinquena temporada, que la veritat és al·lucinant lo rapidíssim que passa el temps. Desitjo molt que gaudiu d'aquesta meditació, que espero que us acompanyi aquestes nits caloroses d'estiu, aquesta meditació per aconseguir descansar, tot i la calor i els mosquits. Desitjo que passeu un estiu meravellós i l'1 de setembre doncs, que tot vagi molt bé i ens tornem a veure aquí. Durant el mes de juliol la intenció sí que és seguir penjant blogs, o sigui que en principi cada 15 dies hi haurà un blog nou per aquí pel canal, però també podria ser que per qüestions d'agenda se'm fes molt difícil. Per tant, en un 90% intentaré que sigui així, però si no veieu que hi ha vídeos perquè estic molt atrafegada, no perquè m'hagi oblidat de vosaltres. En tot cas, segur que ens veiem a l'1 de setembre. Una forta abraçada i gaudeix de la meditació. Adéu-siau! Benvingut, benvinguda a la quarta temporada del Quadern de Meditacions, el teu podcast de meditació en català. Jo sóc la Vilma Montoliu, autora de Meditar dona vida, i t'espero també a Instagram, vilmamontoliu13, perquè formis part de la comunitat de creixement personal més gran en català. Comencem la meditació. Aquesta és l'última meditació de la quarta temporada. Tornarem amb la cinquena temporada del podcast l'1 de setembre. M'agradaria que estiguessis estirat o estirada al llit. Anem a fer una meditació per aconseguir descansar i dormir bé les nits caloroses d'estiu. Començarem fent una respiració que t'ajuda a regular la temperatura del cos. Farem la inhalació i l'exhalació per la boca, però has de posar els llavis com si pronunciessis una O o estiguessis xuclant d'una palleta. I ves inhalant i exhalant, portant l'aire al ventre. I et convido a que facis durar la inhalació i l'exhalació el temps que tu necessitis, tot i que hauries de procurar que l'exhalació fos més llarga. Així aconseguirem relaxar el cos i la ment. A l'inhalar, imagina que prens un aire molt fred i a l'exhalar et vas buidant de la calor i de l'angoixa que et podria provocar el malestar, la impaciència. Ara imaginarem que un glaçó de gel va passejant-se per tot el nostre cos amb la intenció de que el pugui refrescar i vagi atemperant i allunyant el malestar físic que ens pugui estar provocant les elevades temperatures. Primer imagina els glaçons de gel a la planta dels peus. A l'entrar en contacte amb el teu cos es comencen a desfer
i van deixant una aigua freda a la teva pell. Mica en mica els glaçons pujant pels bessons fins a arribar als genolls i lentament l'aigua gelada també t'ajuda a refredar les cuixes. Mica en mica els malucs i sent com afluixes la musculatura del cos. Fes-te el favor a tu mateix de no estar garratibat, de no estar tens. Abandona't perquè tot estigui tovet, còmode. La soa es queda al ventre. Cada sobte notes tota la panxa freda i continua pujant pel pit i per l'esquena, desfent-se i deixant-te sentir una aigua freda agradable que t'ajuda a alliberar el pit de les possibles angoixes, de les preocupacions. Com si de sobte en el teu interior hi passés un aire molt fresc que t'ajuda a destensar i és com fer un massatge intern als òrgans del cos. Permets relaxar també les mans, ara tens un glaçó a cada palma. Permet que es regalimi, que es desfaci completament. Mentre em vas sentint uns altres pels braços fins a arribar a les espatlles. I es queden un segon a les espatlles, alliberant-les de nusos, malestars, del pes, de portar la bossa tot el dia. I continues fent el mateix amb les cervicals. I ara t'acostes dos glaçons, una a cada banda del cap, amb la intenció de poder refrescar els pensaments, de poder refrescar el rostre. I sent que així com s'han anat desfent els glaçons, també ho ha anat fent el teu cos, que se sent relaxat, desfet i confiat damunt del llit. Abandona el cos, permet que es relaxi. I ara m'agradaria que t'imaginessis que en lloc d'estar en el llit estàs tombat damunt d'una piscina d'aigua freda. Tota l'esquena està recolzada a l'aigua, abandones el cap, se't mullen els cabells i et sents molt, molt a gust en un vaivé molt suau en el qual et mou l'aigua i vas sentint un aire molt agradable que corre, que et va mantenint fresc de cap a peus. I voldria que en aquest estat agradable pensessis en aquella cosa del dia d'avui que més t'ha agradat, allò que més t'ha fet sentir feliç. Com que estàs tombat panxa amunt, imagina que just damunt teu tens una pantalla com de cinema o de televisió i pots veure com si fos una pel·lícula aquest moment, aquesta situació, aquesta cosa del dia d'avui que per tu ha sigut la millor experiència del dia d'avui. Potser és una cosa molt quotidiana, com l'esmorzar, l'estona de lectura, o
potser avui realment has tingut un dia molt especial. Potser el que et sorgeix veure representat a la pantalla és la cara d'algú que estima. Sigui com sigui, connecta amb aquesta imatge, connecta amb aquest agraïment i deixa't portar suaument, abandona. I sent que aquesta imatge que és tan especial per tu l'envies cap a l'horitzó, l'envies cap a l'univers perquè sempre et torni multiplicada per 100, perquè això que valores sempre estigui present a la teva vida. I ara et convido a analitzar el teu cos, a observar si hi ha alguna zona amb tensió, observa tal com estàs ara. I no perdis la paciència, com amb la inhalació i amb l'exhalació pots ajudar-te a portar benestar a les parts de tu que potser se senten més revolucionades, més incòmodes. Segueixes flotant en aquesta aigua. I ara farem un exercici molt bonic, que és el de decidir quins somnis volem que ens acompanyin la nit d'avui. Si exacte, ho has sentit bé. Podem programar els somnis perquè somiïs exactament el que et fa il·lusió. I ara simplement visualitza el somni que vols tenir. Potser et ve de gust somiar en alguna persona que trobes a faltar. Potser et ve de gust somiar en un lloc que tens ganes de visitar. O en un somni que vols que es compleixi a la teva vida real. Sigui el que sigui, només ho has d'imaginar ara. Imagina't somiant això. Simplement imagina com són aquestes escenes, imagina com et fa sentir aquest somni i pots allargar l'experiència tant com vulguis. Quan tinguis decidit el somni que vols tenir, hem de repetir una sèrie de frases perquè això quedi ben fixat en el teu subconscient. I ara, a la que caiguis rendit, els teus somnis nocturns et portin cap a on tu desitges. Pronunciarem la frase 2 cops. Jo tinc la capacitat de programar els meus somnis. Jo tinc la capacitat de programar els meus somnis. Durant les nits, jo decideixo on vaig. Durant les nits, jo decideixo on vaig. Aquesta nit descanso i somio el que acabo de decidir. Aquesta nit descanso i somio el que acabo de decidir. I fes com hem fet abans amb aquella imatge del dia d'avui que tant t'ha agradat. Envia-ho a l'horitzó. Envia-ho ben lluny de tu perquè es faci realitat. El somni ja està demanat. Connecta amb el teu cor i amb la satisfacció de la feina feta.
I ara, mica en mica, m'agradaria desitjar-te un bon descans i un bon estiu. Et recordo que seria bo que traguessis els auriculars, apaguessis el dispositiu i ja sense moure't ni fer res, va arribant el dolç moment de caure rendit. Bona nit. Descansa.